En aquest vídeo us vull explicar un poquet com hem organitzat o per què hem organitzat d'aquesta manera l'estructura del contingut d'aquest curs. Veureu, dins el Ball de Bot hi ha diferents tipus de ball: bolero, jota, mateixa, fandango, i cadascun d'aquests fa servir uns punts diferents, d'acord? Per començar, hem elegit començar amb la bolero, perquè considerem que és un poc més senzill o més fàcil. Llavors, a partir de la música del bolero, el que farem aquí és ensenyar-vos els punts un darrere l'altre. Intentarem que cada vídeo vos serveixi per aprendre i consolidar cadascun d'aquests punts. Quan arribeu a una ballada popular i sentiu un bolero, normalment un rol o una parella que balla diu: oh, mira que compost, que bé que ho fan, no? Per nosaltres l'essència és que siguis capaç de sumar-te a un rol o a una parella i ser capaç de seguir, d'improvisar sense necessitat de saber prèviament quins punts estan fent. És a dir, un pot aprendre's una peça de música, un bolero de memòria, i fer-lo sempre amb aquests punts, i això és una manera d'aprendre ball de bot, i en algunes escoles ho fan, està molt bé, molt legítim, i per exemple aprenen Toni Moreno, el bolero mallorquí, sempre fent els mateixos punts. I nosaltres, a la nostra escola, o jo particularment, sempre que he fet classes, el que més m'ha agradat ha estat fer-ho d'una altra manera, que és aprendre els punts de manera lliure, i si tu saps fer un punt, si sabeu fer un punt, el podreu fer servir en qualsevol bolero que vos agradi, d'acord? Això vos dona una capacitat d'improvisació i de disfrutar del ball molt més ampli que només si apreniu unes peces en concret, d'acord? Llavors, amb aquest objectiu és que hem estructurat el contingut de la següent manera. Anirem fent una sèrie de punts, amb aquest punt bàsic ja podreu ballar un bolero, i cada vegada els anirem ampliant o complicant, per dir-ho d'alguna manera. Aquests són els punts de bolero que veurem al llarg del curs. Aquí els he agrupat un poc per blocs, perquè estan relacionats, aquesta fulla també us la farem arribar, i ara el que farem és anar començant un a un d'aquests, un manual molt bàsic o una guia molt bàsica de com ho podeu fer. Dir-vos que, clar, aquí resultava impossible per la duració dels vídeos fer tota la seqüència o la duració que fos necessària, així que vos animam a que des de casa repetigueu totes les vegades que faci falta fins que sentiu que vos surt amb naturalesa i amb tota la naturalitat del món. Aprofito també per dir-vos que és molt important que aneu a cercar música per poder ballar des de casa, i que us animeu a cercar aquesta música. Des d'aquí farem servir, en el manco dels primers vídeos, música nostra, amb els quals els vull agrair moltíssim que ens varen dir que sí des del primer moment amb aquesta iniciativa, podeu fer servir la seva música. Per tant, vos anima que vos subscriviu al canal de YouTube de Música Nostra, cercau-ho, i allà vos trobareu a tots els àlbums que ells han anat fent durant molts anys i que públicament els tenen allà penjats perquè els puguem escoltar des de casa. Llavors, molts dels boleros que practicarem aquí són gràcies a Música Nostra. Vinga, idò, començam!